Bon dia, famílies. En el present vídeo tractaré un tema que molt sovint eh, és objecte de discussió i de punts de vista diversos, no? Però com no tot és blanc o negre, i en el món de l'educació i l'educació canina doncs, exactament igual. I, i és un tema, jo crec que important, i és quan arriba un cadell a casa i encara no té totes les vacunes diguem-ne posades. El dilema, no? I aquestes inseguretats i pors que molt sovint ens trobem, de què fer. El trec de passeig, no el trec de passeig, més que de passeig al carrer. Passeig és una cosa que s'ha de construir justament en aquests moments i en aquest període, si és que parlant de cadells em refereixo. Jo crec que és un tema molt interessant, que encara avui dia, ara que tinc la sort de conviure amb la boira a casa, amb una cadell, que qui em seguiu una mica doncs ja sabeu, i les famílies que venen al guet doncs ja saben qui és la boira. Doncs la boira ara té 3 mesos i una setmana, ¿vale? I ara no parlaré sobre el tema, però en total, que no té totes les vacunes al dia, i és una situació que es troben moltes famílies. I llavors, és un dilema, no? El veterinari et diu que, que no la treguis al carrer i que no trepitgi carrer fins a no tenir totes les vacunes. I després, això comporta una pèrdua de temps en aquest període i en aquesta etapa del desenvolupament molt important, que és la socialització i l'habituació, i que implica perdre un temps que pot ser és important, ¿vale? I que per tant hem de valorar què fem. ¿Vale? Jo sóc del parer de que hem de treure el gos al carrer, però amb intel·ligència, ¿vale? I d'una manera adequada, ¿vale? Per descomptat, no val allò de treure el cadell en 3 mesos una hora por ahí. No és necessari, i inclús pot ser molt perjudicial, i depèn de l'individu encara més. Per tant, ens hem d'adaptar a l'individu, això sempre, passi el que passi, i es tracti de la problemàtica que es tracti o de la necessitat que tingui. Les coses s'han d'adaptar a la persona, a l'individu, en aquest cas al gos, i la persona també, evidentment, si parléssim de persones. El tema està en que és un període que és important i que hem d'aprofitar. Per tant, si encara ens trobem amb la tessitura, amb la situació de que no tenim totes les vacunes al dia, podem fer altres coses, com per exemple, portar-lo en braços. Com la idea és que no sigui molt de temps, ja és un temps suficient com perquè, com a mínim, pugui tenir un cert contacte. Això s'ha de fer d'una manera, diguem-ne, determinada i d'una manera correcta i adaptada a cada individu, d'acord? Però, és una cosa que diguem-ne, que podem fer i que podem, diguem-ne, posar a favor del gos, perquè aquelles necessitats que ara té i que són molt importants pel seu desenvolupament i per prevenir certes pors i inseguretats en un futur, doncs és un moment força important que hem d'aprofitar d'una manera intel·ligent i sense fer cap cosa perillosa ni que impliqui cap risc desmesurat, però sí que hem de diguem-ne, posar l'escenari a favor de que el gos es pugui desenvolupar, ¿vale? I es comenci a donar aquestes passes que ell necessita donar en aquest moment. ¿Vale? Llavors, jo sí que sóc del parer de treure'l al carrer,
però bueno, d'una manera que no impliqui doncs, estar amb molts gossos, per exemple, ni en entorns que jo pugui entendre o pugui sospitar que puguin haver-hi doncs, o contraure malalties, això és evident, però amb una certa seguretat de portar-la en braços, per exemple, o deixar-la a terra en entorns que jo pugui... Ostres, doncs aquí jo més o menys sé que tot és carrer, evidentment, o és parc, però no és un entorn que pugui tenir una potencialitat de contaminació molt gran. Vale? Per tant, hi haurà un factor que el seu sistema immunitari començarà a treballar, vale? Que no és ficar-lo en una bombolla i que no li toqui res, perquè tampoc és això, i tampoc posar-lo en entorns en què sí que pugui contraure alguna malaltia que pugui ser perjudicial pel seu benestar i pel seu desenvolupament. Per tant, hem de fer les coses amb intel·ligència i d'una forma doncs, moderada, progressiva, i que comporti allò que justament necessita el cadell en aquell moment, i és començar a explorar el seu entorn d'una manera segura, d'una manera que li porti tranquil·litat i que li porti diguem-ne que l'ambient, tot el que és l'ambient, tot l'escenari ambiental li doni aquelles respostes que ell va necessitant i que a mesura que va coneixent se li van obrint altres portes que necessita començar a explorar i començar a esbrinar què hi ha darrere d'aquella porta i que té aquella necessitat, aquella curiositat tan bonica dels cadells i dels infants, que és conèixer, descobrir, explorar, aprendre i desenvolupar-se. No? I llavors, bueno, jo crec que hi ha poques coses tan boniques com això i que nosaltres hem de, bueno, doncs això, posar-li l'escenari a favor de que el cadell comenci de mica en mica a endinsar-se en tot aquest procés de vida que li vindrà i que comenci a veure allò que li vindrà a la seva vida futura, no? I per tant, en resumides comptes, sí, ha de sortir, però ha de sortir fet d'una manera planificada, organitzada i amb intel·ligència, no de qualsevol manera, però sí, ha de sortir, està clar. Així que, bueno, doncs això, una reflexió més sobre un aspecte molt important a l'hora de quan arriba un cadell a la família i que té implicacions en el seu desenvolupament i que implica un dels temes que hem vist que són les etapes del desenvolupament i que hem de començar a, diguem-ne, a conèixer els gossos d'una manera més profunda i posar les coses al seu favor. Així que, bueno, m'acomiado fins aquí i ens veiem en el proper vídeo. Moltes gràcies i fins la propera.